Editorial Barcanova vol facilitar l'elaboració del vostre pla de lectura de centre, presentant-vos el que anomenem Pla Lector, recursos per a la lectura, que posem al vostre abast per al curs 2011-2012, tant per a l'educació primària com per a l'educació secundària, amb una tria d'obres que tenen en compte els objectius següents. Facilitar l'aprenentatge de la lectura i l'adquisició de la comprensió lectora. Millorar i consolidar la velocitat lectora. Potenciar el treball multidisciplinari. Desenvolupar la capacitat de llegir textos de diferent tipologia. Fomentar el gaudi per la lectura. Valorar la riquesa lingüística i literària dels autors que escriuen en la nostra llengua. Marea de lletres que maregen, de Coll a Valls. Heu pensat mai que les lletres poden fer i desfer quan es posen a jugar sense que ningú no les molesti? Un cop de vent, de Salvador Comelles. Al poble d'Oms hi bufa sovint la tramuntana. Quins efectes tindrà això en els seus habitants? Tramuntana a la granja, de Carla Sala i Vila. Us podeu imaginar un gall que lladra? Una truja que renilla o una gallina que miola? Plou i fa sol, de Caterina Balriu. Quan plou i fa sol, diuen que les bruixes es pentinen i també porten dol. El pot de les enrabiades, de Maria Àngel Joan Miquel. La Paula és afectuosa i juganera, però té mal geni. Què farà amb el pot? Mal de queixal, d'Anna Cros. Per culpa d'un terrible mal de queixal, la protagonista ha de fer un viatge riu avall per anar a cal dentista. Cris, el follet de l'espai, de Jordi Ortiz. Després de travessar un núvol de pols interestel·lar, els 40 tripulants d'una nau espacial s'adormen i no es tornen a despertar. Pinyons de maduixa, de Josep Gorri. El fantasma vol explicar acudits. La bruixa és presumida i bonica. El mag, un despistat. L'ogre és vegetarià i la sirena és grassa i llaminera. El genial oncle Anastasi, de Miquel Pujador. En Gerard té un oncle inventor que es diu Anastasi i que es podria qualificar, pel cap baix, d'excèntric. El rei Rodolí, de Carla Sala i Vila. El bonic regne de Marimunt s'hi viu prou bé, fins que el rei Nicolau perd la xaveta i decideix començar a manar a cops de rodolí. La colla de les mofetes, de Núria Prades. El professor d'educació física els ho havia advertit. Qui es deixés l'equip a casa el primer dia de classe passaria a formar part de la colla de les mofetes i 5 membres de la classe se l'obliden. L'ombra dels oblidats, de Coll a Valls. En un futur proper, un grup de nois i noies viuen pendents dels canvis que tenen lloc al seu voltant. El dia del voltor, de Maria Àngel Joan Miquel. Una catàstrofe capgira d'avui a demà una societat desenvolupada. Vaig conèixer en Dag, de Glòria Marín. A mesura que ens anem endinsant en la història, ens adonem que determinades situacions ens poden fer viure les coses des d'una nova perspectiva. Lluna de Senegal, d'Agustí Fernández Paz. La Coedi, una nena de 10 anys, ha de deixar la seva casa del Senegal per instal·lar-se a Vigo, la ciutat on el seu pare va migrar fa uns quants anys. El secret del Cadí, de Francesc Xavier, Ambròs i Huguet. Un misteri que va des de Mèxic fins a les terres de la Serra del Cadí. Tremolaran les ones, de Ximo Cerdà. Quan el sol escampi els seus primers rajos sobre les aigües infinites, revelarà la imatge del terror que ara espera, amagat en la foscor. Expropiació indeguda, de Toni Cotet i Macià. Una novel·la on conviuen l'amistat, l'amor, la injustícia, les extorsions i les traïcions. Rere el mur, de Noemí Bagés. Només les parets de l'hotel rural són muts testimonis de dues històries que transcorren paral·leles, però que, tot i això, comparteixen final. Paisatge sobre tela, de Santi Baró. És la immortalitat el bé més preat?
o la pitjor de les malediccions. Dràcula de Bram Stoker. El viatge de Jonathan Harker al castell del comte Dràcula havia d'haver estat un viatge de negocis i plaer, però esdevé el principi d'un malson. Antologia poètica de Miquel Martí i Pol, a cura d'Àlex Broc. Vida, història i temps són les tres paraules que l'autor d'aquesta antologia ha escollit per definir la poesia de Miquel Martí i Pol. Tot això amb el complement d'uns quaderns de lectura activa que tenen com a objectiu treballar en el procés de consolidació del lector literari.